el preu que considerem desorbitat de tot el projecte, perquè aquest preu creiem que condiciona i hipoteca el futur del club. No sabem en quina mesura i no sabem amb quina amplitud de temps. Crec que el club es quedarà en una situació d'hipoteca possible tant pel que fa econòmicament com pel que fa esportivament. També tenim dubtes sobre el futur esportiu. No sabem fins a quin punt una inversió d'aquest tipus, gegantina com aquesta, hipotecarà les necessàries i inevitables inversions esportives que el club necessitarà, que seran peremptòries, fermes, necessàries, no? I creiem que limitarà molt i molt la planificació esportiva. Crec que no hi ha hagut prou contrast en els dos posicionaments, no? Amb una desmesura dels recursos del sí i amb una minva i amb una reducció pràcticament escandalosa de les possibilitats i dels espais democràtics per presentar la nostra proposta de votar no. O el president que encapçala la directiva, és legal que encapçali aquesta proposta i aquesta continuació del projecte, però creiem que no està legitimat. I aquest és un dels punts claus. Jo crec que, com a alternativa, hauríem de posposar la consulta a unes eleccions en les quals cada candidat presentés la seva pròpia proposta. L'aprofitament de la inèrcia d'un referèndum guanyat serà aprofitat pel poder, en aquesta ocasió la directiva, que és qui convoca el referèndum, i per tant substituirà la legitimació que creiem que no té, la substituirà per usar el referèndum per autolegitimar-se i per tant perdurar en l'exercici de les tasques directives. Sí, jo crec que en gran part hi ha aquesta intenció, no? És a dir, presentar-se com convoquem eleccions, som els que han engegat el projecte acceptat pels socis en referèndum i per tant estem legitimats per continuar